Estem amb Vicent Partal, director de VilaWeb, que precisament ja va estar amb nosaltres a la primera etapa del Teranyina en paper i ara torna a ser amb nosaltres en aquesta nova etapa digital del Teranyina. Moltes gràcies, Vicent. Encantat. La primera pregunta, la teva valoració del que significa el Teranyina, un projecte per, diguem, parlar de lo que és el nostre idioma, el català, la cultura catalana, i des del món del treball, però, diguem, a tres bandes, les Illes, Catalunya i País Valencià. Quina és la teva valoració d'un projecte com aquest? Jo sempre soc fanàtic de qualsevol projecte que recorda que el català el parlen també al meu poble, a Bétera, i que el parlen també a Salses i que es parla a Guardamar, per tant ho trobo especialment important, no? Qualsevol projecte que fa relació amb això. I a més, projectes que venen des del món del sindicalisme, des del món del treball, jo penso que ajuden molt a consolidar una imatge que el català va aconseguir ja fa dècades, però encara té, com és el fet que és una llengua popular, que és la llengua del poble, que és la llengua nostra, la llengua pròpia que tenim. Si a més ara sou capaços de pujar-vos al carro de la digitalització i engegueu una nova etapa de la Teranyina digital, etc., aleshores, escolta, m'ho poses fantàstic, la valoració no pot ser més que fantàstica. Com és el moment del periodisme digital, de la comunicació digital? Perquè, clar, ens trobem un moment, no sé si estem assistint amb la crisi econòmica al final del suport de paper, i per l'altra banda també tenim el gran problema de la precarietat laboral dels professionals del periodisme. Com veus tot aquest món en aquests moments? Jo penso que per analitzar la situació del periodisme hem de distingir tres coses. Una és la salut del periodisme, una altra és la salut dels mitjans i una altra és la salut de les empreses periodístiques, perquè són tres coses molt diferents. La salut del periodisme és molt bona. Mai els ciutadans han tingut tanta informació tan plural al seu abast. Això genera problemes, òbviament, manegar-la, entendre-la, no ofegar-se en tanta informació, però la realitat és que mai els ciutadans han tingut tanta informació a les seues mans tan plural. Per tant, la salut del periodisme jo la considero bona. La salut de les empreses de mitjans és més complicada, és a dir, de fet, la salut de les empreses de mitjans avui en dia crec que està en un procés de transformació radical. O sigui, el que eren les empreses de mitjans tradicionals de premsa, ràdio i televisió doncs no s'aguantaran perquè són empreses no sostenibles. Aquest és un concepte que jo crec que cada dia té més importància. Els models que tenim del passat, els models que tenim des de fa 20-30 anys, no són sostenibles en el nou entorn i, per tant, les empreses de mitjans estan fent front a una crisi òbvia, no cal més que mirar-ho, molt important, que té conseqüències també d'acomiadaments laborals d'una part molt important de la població periodística, diguem, d'aquest país. S'ha acomiadat molta gent i les condicions laborals en alguns casos estan sent molt difícils, molt més difícils, perquè tots sabem que quan hi ha precarietat de mercat, la precarietat acaba incidint sobre les persones individuals. La salut dels mitjans és el que està més complicat, depèn. És a dir, si un mitjà és conscient del temps en el que viu i del paper que ha de jugar en el temps en el que viu i oblida conceptes tradicionals i és capaç de lluitar per crear un espai propi i un model propi, jo crec que aleshores està bé, vull dir, pot funcionar bé. Si un mitjà, com passa especialment entre els mitjans grans, s'empenya en aturar el temps, en què no passa el temps, en tornar enrere, aleshores està condenat al fracàs. I parlem de l'idioma, del català. Després de la sentència del Tribunal Constitucional, ara amb les sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, aviam, quina és la situació? Com ho veus? Realment és un perill el que està, diguem, envoltant a l'idioma, al català, o és una cosa transitòria que es podrà passar, que l'idioma, diguem, podrà saltar aquesta situació complicada que viu en aquests moments? Com ho veus, aquestes sentències i aquest atac a l'idioma nostre i la seva convivència amb altres idiomes? Jo crec que la sentència de l'Estatut, sobretot l'Estatut de Catalunya, sobretot el que significa és definitivament que l'Estat espanyol deixa clar que no accepta una realitat plurinacional, pluricultural del propi Estat. És a dir, un poc el pacte de la transició es trenca i s'esberla amb això.
Jo crec que és un atac gravíssim. Atac, de tota manera, que altres territoris del país ja havien patit prèviament. És a dir, la situació al Principat de Catalunya és molt millor en aquest sentit legalment i tot que en la situació al País Valencià, on només es va poder aprovar una llei d'ús i ensenyament molt minsa, o la situació a les Illes, i no diem ja la situació a la Catalunya Nord, on l'idioma ni tan sols és oficial, no? Però jo crec que sobretot n'hi ha un matís polític en la sentència de l'Estatut i els posteriors desenvolupaments, perquè, per exemple, la del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya no fa res més que seguir la via que li marca la sentència del Constitucional sobre l'Estatut, no? I per a mi és un atac en tota regla, no contra la normalització, sinó fins i tot contra la normalitat del català, no? És a dir, és un atac en tota regla perquè ja incideix, per exemple, la sentència del Tribunal Superior de Justícia, ja incideix en dir que no hi ha necessitat de parlar en català a l'administració als ciutadans, no? En canvi sí que la hi ha de parlar en castellà, és a dir, trenca fins i tot el concepte de bilingüisme. Un bilingüisme equitatiu podia ser una cosa acceptable, no? Un bilingüisme totalment disglòssic com el que plantegen aquestes sentències, jo crec que per la majoria del país és simplement inacceptable. El problema és això, davant d'aquesta paret, cap on tirem, no? Jo soc dels que pensa que s'ha d'avançar cap a un estat propi, que no n'hi ha cap més remei, que és evident que l'estat espanyol no ens vol com el que som, no ens accepta com el que som, però, òbviament, això té unes dificultats que és responsabilitat de tots tirar endavant, però l'atac és en tota regla, això està claríssim. I suposo que una acció com el Teranyina va en la línia precisament de suportar una miqueta aquests atacs, no? Bé, jo crec que l'atac és en tota regla, però, diguem, els que van viure el franquisme, com nosaltres, per exemple, doncs ja sabem que ens han atacat altres vegades amb més regla encara. A mi em pegaven a l'escola, perquè jo parlava valencià, no? Per tant, em pegaven, vull dir, físicament. Vull dir, per tant, no cal anar a una memòria molt antiga per veure atacs que realment fins i tot eren més durs que els actuals. Jo crec que la llengua la manté el poble, i sempre l'ha mantingut el poble. Jo recordo molt una conversa amb el professor Sánchez Warner a València, que ens va dir a una colla de joves estudiants una frase que sempre m'he apuntat. Va dir, una llengua no mor perquè no s'incorporen nous parlants, mor perquè els que la parlen deixen de parlar-la. Jo crec que en aquest sentit la millor reacció a les sentències, a tot això, és exercir amb normalitat els usos lingüístics i els drets lingüístics que tenim. És a dir, si tots nosaltres decidim que anem a seguir vivint en català, la legalitat igual. I en aquest sentit, una proposta com la vostra forma part, a parer meu, d'aquest moviment popular que s'ha de crear i dir, bueno, escolta, vostès diguen el que vulguin. Nosaltres farem el que fem, que és el que fèiem al franquisme, que és el que... Ja n'estem acostumats a això. El que sobta és que en comptes d'anar endavant, anem endarrere, però no per voluntat nostra, sinó per imposició antidemocràtica per part de l'estat espanyol. Parlem ara de la xarxa. Nosaltres, Comissions Obreres, estem en aquesta campanya per la neutralitat de la xarxa davant dels perills que hi ha de posar peatges a la utilització de la xarxa, el perill de treure la democràcia de la xarxa. Com ho veus? És real aquest perill? És imminent? Què es pot fer per actuar en contra d'això que se'ns ve a sobre? El perill que algunes grans empreses, especialment del món de la telefonia o empreses tipus Google, puguen acabar amb la neutralitat de la xarxa és un perill imminent, real i el més greu que tenim al davant. Internet, el canvi que ha facilitat o que ha generat, sobretot des de primers de la dècada dels 90, és una democratització com mai abans havia existit de la informació. Moltes més coses, però això, almenys per mi, és el cor del canvi que representa Internet. I això s'ha fet, entre altres coses, perquè genera unes condicions igualitàries. A Internet, l'enllaç, la Teranyina i la CNN estan totes dues a un clic de distància. I això iguala, com mai abans havia passat, perquè abans, òbviament, el sistema industrial per fer un diari, per fer una revista, per fer una televisió, hi havia un sistema industrial que desnivellava en funció del poder econòmic. Internet el que fa és igualar.
Per tant, ahir això és una victòria enorme que representa internet. Això és el que volen acabar. Això és el que volen acabar els partidaris d'acabar amb la neutralitat de la xarxa. El concepte de neutralitat de la xarxa vol dir que tota la informació que circula per la xarxa té el mateix valor. Acabar amb la neutralitat vol dir que n'hi haurà una informació que circularà més ràpid, més fàcil, més bé i una que anirà més lenta. Per tant, jo crec que és un combat absolut el que hem de fer en favor de la neutralitat de la xarxa. Jo l'esperança que tinc, primera, a part, tinc una esperança en que aquest és un concepte que al final ens interessa a la immensa majoria de la gent, no? Però després jo crec que n'hi ha una part en la qual jo tinc una certa confiança també, que és que tecnològicament no és tan senzill acabar amb la neutralitat de la xarxa. Per sort, el disseny de la xarxa es va fer com es va fer i les bases de la xarxa es van fer com es van fer, i no és tan senzill que puguen discriminar paquets, paquets són les petites unitats d'informació que circulen per la xarxa, que puguen adjudicar valors a uns als altres. Però és evident que n'hi ha un gran interès econòmic, això és negoci, això no és un gran interès econòmic per acabar amb aquesta neutralitat i per tant la campanya de comissions fa i nosaltres, i jo crec que tothom hem de fer, és imprescindible. És un combat en el que ens juguem perdre o guanyar tot el que hem guanyat en els últims 20 anys. El tema xarxes socials, que realment és el gran boom de la comunicació en aquests moments, no està provocant també la dualitat de la societat? Qui està a les xarxes i qui no està? Això com ho veus? El present i el futur de les xarxes socials i la seva ubicació a la societat? Mira, jo en el tema aquest de la famosa fractura digital, perquè al final estem parlant d'això, de que n'hi ha gent connectada, gent no connectada, jo tinc fa anys un posicionament que per mi és molt simple d'explicar. Jo no crec que n'hi hagi fractura social. Jo no crec que n'hi hagi fractura digital. El que crec que n'hi ha és fractura social. I per tant, la resolució de la fractura digital no es pot fer si no es resol la fractura social. Si el senyor Botín no es connecta a internet, estic segur que no li passa res. Si una persona que no té recursos, que viu malament, que té moltes dificultats, que viu en una precarietat absoluta, no es connecta a internet, això el castiga encara més. Aquesta és la diferència. Jo, per tant, qualsevol mesura que signifiqui rebaixar el nivell de fractura digital, òbviament n'estic a favor, és a dir, siga el que siga, punys públics, xarxes wifi obertes, el que siga, jo estic a favor de que es rebaixa la fractura digital, però crec que no ens hem d'enganyar mai, especialment la gent progressista, no ens hem de deixar entabanar en un discurs que a vegades a darrere d'una fractura digital el que fa és amagar l'essència del problema. I l'essència del problema no és la fractura digital. L'essència del problema és que vivim en societats injustes on hi ha una fractura social excessiva. I, per tant, la resolució de la fractura social és el que resoldrà la fractura digital. Això amb independència de que, evidentment, doncs és més fàcil, la gent jove entra amb una facilitat esborronadora, les meves filles són 50.000 vegades més digitals que jo, i tot això és veritat, i tot això existeix, i segurament no hi podem fer res, és el món funciona així, no? Però jo crec que el problema central, quan parlem de la fractura digital, tenim l'obligació de tornar-lo a situar en la fractura social. En aquest país n'hi ha una injustícia social enorme. S'està parlant, o vaja, no s'està parlant, hi ha estadístiques ja d'un 20% de població aturada, un 7-8% en extrema pobresa, prop d'un 40% d'atur juvenil, que és una autèntica barbaritat, impossible d'aguantar per cap societat civilitzada. Aquest és el problema. La fractura digital, si solucionem això, la fractura digital se solucionarà sola. Amb aquest afegit és obvi que les criatures d'avui en dia qualsevol maquineta la toquen millor que nosaltres, això, mira, no ens hem de preocupar molt. I per acabar, parlem de vosaltres, de VilaWeb. Heu canviat de lloc, teniu molts projectes, explica'ns una miqueta quins són aquests projectes, esteu contents? Sí, nosaltres estem molt contents, sí, la veritat. Nosaltres havíem passat una etapa durant 7 anys que vam estar aliats amb El Punt,
El Punt segueix sent una empresa amiga, molt important per nosaltres, però vam decidir diversificar els camins i nosaltres vam fer fa un any i mig una aposta molt forta, una maqueta nova que la va fer l'Amèrica Sánchez, en la qual volíem ressaltar el contingut propi, perquè pensàvem que ens havíem equivocat seguint massa a l'última hora i que això no ens distingia dels veïns, per dir-ho així. Aquest edifici nou al centre del Raval, a Barcelona, que no només és una redacció, sinó que és un Ateneu obert al públic, intenta recuperar la millor tradició del periodisme republicà al nostre país, que és quan es va fer el millor periodisme en aquest país i que sempre tenia en compte la interacció amb els lectors. Ara presentarem tota una sèrie d'apostes per la mobilitat, els iPhones, els iPads, etc., que és on jo personalment crec que està la batalla. Jo crec que la batalla no està en el paper, sinó en l'iPad, la batalla del futur de la informació. I, home, fem 15 anys, que és molt de fer, no? Vull dir, 15 anys jo crec que estem contents perquè hem pogut fer durant 15 anys un projecte de diari fidel al país, un projecte de diari respectuós, de qualitat, que rebutja i que no cau en el sensacionalisme, en la premsa groga, etc. Un diari progressista, un diari líder, seguim sent els líders. Això per nosaltres no té una gran importància, però seguim sent els líders i seguim tenint 400.000 lectors de mitjana, que és una xifra molt considerable, i seguim treballant en bones condicions. De fet, una de les raons del canvi era millorar molt les condicions de treball de la nostra gent. Home, ens sentim molt contents pel cansats, perquè 15 anys, cada dimecres, cada dijous, cada divendres, comencen a pesar, però estem molt feliços. Doncs l'enhorabona, Vicent, per aquesta nova etapa. Moltes gràcies per participar en la nova etapa del Teranyina i serà fins un altre moment. Sempre que vulgueu.